primera recepta de l'any. S'ha fet esperar aquesta recepta, però jo em sembla que més senzilla que aquesta, en tot l'any no n'hi haurà cap. Vinga, comencem. Farem una crema freda d'albergínia, que després ja us explicaré diverses opcions. He fet una albergínia escalivada i mig any. En mig any ja en teniu més que suficient. A la batedora, un palet de sal i la tritureu. A veure si m'encaixo d'això. Paella al foc ben calenta i he agafat fa un parell d'horetes, una cosa així, uns talls de tonyina i els he marinat amb una mica de salsa de soja i una mica d'aigua. Ho he tapat i ho he posat a la nevera. I ja està. Penseu una cosa, la tonyina no la deixeu coure massa, perquè us quedarà super seca. Val més que la deixeu una mica maloseta i això és com veidoma, però clar, la soja li donarà un altre gust. Us acabo de donar la volta i us ho munto al plat. Ja el tinc gairebé a punt. Això què és? La salsa de soja i l'aigua que he fet servir per marinar-ho. Doncs res, ho hi tiro. Què aconseguireu amb això? Que us quedi més melós. I com que tampoc l'hem deixat massa estona, el peix en poquet rato el teniu fet, S'ha acabat. Bueno, a veure, menú complet, Hem fet una crema d'albergínia que l'únic que hem fet servir ha sigut una albergínia escalivada, una miqueta d'all, al vostre gust, i una mica de sal. Per acabar-ho de rematar, una mica d'oli d'oliva, i si us agrada, el que també ho amoroseix molt és una cullerada de iogurt grec. Per què ho podeu fer servir això? Doncs com a acompanyament de la tonyina, amb pa de pita, amb falafels, ho podeu fer servir per menjar amb pa, com si fos un paté vegetal. Bueno, teniu bastantes opcions. La tonyina, boníssima i molt melosa. I per postres, què rematarem? Doncs una simple taronja, que ara és el temps, que estan molt bones. Mira que simple. Una mica de canyella. Què hem trigat a fer això? Res, Bueno, doncs... que vagi de gust i, com us dic sempre, que ho compartiu, que està més bo. Adéu.